Bon dia i benvinguts al meu canal. Soc Carmen i en l'episodi d'avui de Estudiem València d'altra manera he preparat un vídeo amb 20 errors i barbarismes. D'aquestes dues paraules hem de triar l'opció correcta. Només tenim 5 segons per a pensar. Aleshores, quina és l'opció correcta en aquest cas? Ja teniu el model, així que comencem. Molt bé, ja hem acabat les paraules d'avui, així que repassem les respostes correctes.
Fins ací l'episodi d'avui. Si us ha agradat, podeu compartir-lo amb els teus amics o amigues. No oblideu practicar el valencià. Ens veiem per ací. Adeu! You can't.